Aquests tres anys que portem des de l'última assemblea eh, estem plenament satisfets. Nosaltres hem assolit una fita que es van posar no fa tres anys, fa bastant més, que era donar la volta als resultats electorals en la comarca i convertint se en primera força sindical. No era una fita fàcil perquè des de la transició Eh, això no s'havia donat, per tant, era una fita força complicada que requeria molta feina i que els companys i companyes de l'equip i que han estat treballant aquest temps vam assolir aquests últims tres anys i ara hem consolidat. Per tant, ara podem dir que UGT és la primera força sindical consolidada a l'UGT i al Maresma. L'equip de treball eh, és un equip de treball jove, Eh, tenim dos companys que són molt joves, també és un equip de treball experimentat, tenim dos companys que porten molt de temps fent tasques sindicals i eh, jo crec que en el seu conjunt fa un equip molt cohesionat, molt compacte, que pot donar molt bons resultats en la coordinació de la comarca. Les línies que ens hem marcat, és, hi ha dues principals, que són les línies del sindicat, que és l'augment afiliatiu i l'augment de l'organització, és a dir, l'increment de delegats i delegades i comitès d'empresa d'UGT fora d'aquests dos objectius que ens marcaran tot el treball, també hem, hem plantejat insistir i incidir en una major eh, incidència i influència a nivell institucional i després en una major reforçar, ara ja ho és força, la relació que tenim a nivell horitzontal amb la resta d'entitats bé siguin de caire social, de la societat civil, o bé sigui de caire sindical o inclús polític. En la comarca, imagino que com arreu, el que notem és que hi ha qui estan sortint de la crisi o més aviat que no n han patit mai la crisi, eh, que continuen fent mm, forces guanys i, i molts beneficis a la butxaca. Però la gent que ens ve aquí és gent que continua en situació desesperada i cada vegada més desesperada. És gent que ja ha assegurit l'atur perquè es va quedar sense feina amb la crisi i ara ja no té ni la prestació que li permetia sobreviure. És gent que eh, la fan fora de casa seva perquè no ha pogut fer front a la hipoteca és gent que té fills que han de deixar d'estudiar perquè no poden fer front als costos que això representa. Aquí en la comarca tenim una universitat, eh, que és el Tecnocampus, que està associada a la Pompeu Fabra, i que eh, el seu accés, com en línies generals, cada vegada és més privatiu i està més dirigit a aquelles persones que tenen poder adquisitiu per poder cursar aquests estudis. Això vol dir que el dia de demà aquests joves i aquestes joves seran els que dirigiran la ciutat, seran els que dirigiran el país, seran els que dirigiran l'empresa. I aquests que no tenen aquest poder adquisitiu serem els que estarem condemnats a continuar en unes condicions de treball lamentables.